La part més engrescadora de coordinar la secció de Cultura del Temps és la visió de conjunt, el poder afrontar, a més fer-ho des de València, temàtiques de tots els territoris de parla catalana, sense cotilles, amb una visió integradora i generant també sinergies d'una doble o una triple direcció en Catalunya i les Illes Balears. Em fa l'efecte que aquesta filosofia jo crec que ha estat valorada des de diversos sectors socials, des de la política, des de la cultura, des de la societat, i jo crec que amb el test dels arts, en la creació de la plataforma del test de les arts, se du a una altra dimensió. O sigui, jo crec que és una aposta per la cultura en majúscules que abasta tots els territoris, que a més aposta per els creadors i les creadores i ho fa amb rigor i amb un planter de col·laboradors que jo qualificaria sense ambatges d'excepcional. D'alguna manera el test de les arts rebla el clau d'un projecte d'àmbit global, vertebrador, per enfortir i donar vigor a la llengua i la cultura, que té l'element fundacional, per dir-ho així, en els Premis Octubre i la cerimònia que se celebra a València, no? Que és una mostra, si se revisa el palmarès de les persones guardonades o premiades al llarg del temps, d'aquella capacitat de vertebració i de cohesió de tots els territoris. Jo afegiria també que el test de les arts ha contribuït a visibilitzar la cultura comuna fins a uns extrems gairebé insòlits. I els premis me dona la sensació que van a contribuir també a fer visibles els projectes, la gran quantitat de projectes de qualitat que es fan arreu de tot el territori, una cultura en la qual el paper dels ajuntaments per programar, per projectar, per donar suport als artistes locals, jo crec que ha estat una eina fonamental, no? que ara replega el test de les arts amb els seus premis i la seva mirada global i de vertebració del territori. Potser algú pensarà que organitzar uns premis com aquests és una temeritat en temps de pandèmia, però jo crec que justament en aquests moments d'incertesa, d'una certa paràlisi, és quan totes les iniciatives que contribuïsquen a la visibilització, a donar suport a la cultura, a projectar-la, són cada vegada més necessaris. I jo crec que en aquest sentit els premis van a complir o estan complint una tasca que a mi em sembla fonamental. Finalment, m'agradaria afegir que com a valencià que es dedica a la cultura des d'una visió global, per a mi és molt satisfactòria la creació d'una plataforma de projecció i coneixement comuns, d'intercanvi i de trobada. Una mica d'alè i d'optimisme en moments d'oscuritat com els que estem patint.